Hem pogut demostrar que la feina ben feta no té fronteres i per això estem treballant, amb Europa, per això hem pogut, tot i la crisi econòmica i la retallada que hem tingut des d'un punt de vista de l'aportació pública als nostres pressupostos, hem aconseguit sortir-nos-en i hem plantejat també un 2022 que ha de ser d'esperança, de llum i sobretot de molt esport pel nostre país. Home, per l'UFEC cal reconèixer la tasca dels nostres dirigents que amb esforç, il·lusió, perseverància, però sobretot amb molta capacitat han sigut capaços de dirigir l'esport català. 26 expresidents que avui li hem donat aquesta medalla d'argent i també l'exsecretari Figueres, que ha sigut aquests últims 10 anys el màxim responsable del món de l'esport des d'una vessant pública. També volíem fer-li aquest homenatge.